Les previsions de la denominació d'origen Pla Llevant per a la collita d'enguany són molt optimistes. El sector del vi és un dels pocs que s'ha vist afavorit per la sequera dels darrers mesos i es preveu que la qualitat del raïm sigui excel·lent. L'estany sec evita que hi hagi malalties, tipus mildiu, tipus senrada, sabotritis, etc., que si plou, la combinació de ploure, aigua, humitat i temperatura elevada és dolent per les vinyes. Però enguany tenim la sort que no s'ha donat. És un any, diríem, d'unes característiques excepcionals i pensant, per tant, que tindrem bon raïm i que tindrem després a la tardor bon vi. El dia 11 d'agost, el celler Miquel Gelabert de Manacor acollirà la festa d'inici de la verema, però no es començarà a recollir el raïm fins al dia 16. Varietats com el Chardonnay i el Premsal seran les primeres, i les condicions tan favorables d'enguany fan preveure que la quantitat de raïm també augmenti considerablement. Enguany diríem que sembla que tenim una bona producció i així com l'any passat vàrem produir d'haver 2 milions de quilos de raïm, enguany pensam que se pot superar d'haver un 20%. El 70% dels quilos que recullin es reconvertirà en vi. Si plogués d'una manera moderada des d'avui fins que s'iniciï la verema, el resultat seria més positiu encara, ja que el raïm es faria net i la terra hi faria humitat, la qual cosa permetria que la fruita s'inflés més encara. Tot i així, les previsions per enguany són molt positives en tots els sentits.